it's time to learn. Cash flow. Segur que n'heu sentit a parlar. L'or està pels núvols, trencant tots els rècords. Però, a veure, què hi ha darrere d'aquesta pujada tan bèstia? Doncs avui mirarem de descobrir-ho. Fixem-nos en la xifra, que és de vertigen. Estem parlant que a finals de setembre del 2025 es va arribar a gairebé $3.728 per unça. Però per entendre la magnitud d'això és que és el doble del que valia a finals del 2022. Una pujada absolutament espectacular en molt poc temps. Clar, tothom en parla, però la pregunta del milió no és només què està passant, sinó per què. I aquí és on la cosa es posa interessant, perquè la resposta ens obre un dels grans debats del món de la inversió ara mateix. I aquí la tenim, la gran pregunta. El que veiem és un canvi de fons, un canvi estructural en el valor de l'or, o és simplement una bogeria col·lectiva, una bombolla a punt de petar? Doncs vinga, anem a explorar els dos arguments. D'acord, comencem per la primera teoria, la dels que diuen «Ei, que això no és cap casualitat». Segons aquest punt de vista, la pujada de l'or té unes arrels molt més profundes, respon a canvis estructurals i de llarg recorregut en l'economia mundial. Aquesta idea es fonamenta bàsicament en 4 pilars, 4 grans motius que ho explicarien tot. Què us sembla si els repassem un per un? I ull, perquè el primer punt és potent. Aquí no parlem d'inversors individuals, no. Estem parlant de països sencers, de bancs centrals comprant arracapassos. És un moviment estratègic brutal. I el missatge que envien és claríssim. La confiança cega en el dòlar com a moneda de reserva mundial comença a trontollar seriosament. Això és un clàssic, oi? L'or com a refugi segur de tota la vida. Quan el panorama es complica, ja sigui per guerres, tensions comercials o la por que vingui una crisi, on va la gent? A l'or. Sempre ha estat aquesta mena de port segur, aquesta àncora. És una reacció gairebé de manual. I atenció, que ara ve un punt una mica tècnic, però que és absolutament clau per entendre-ho tot. Hi ha hagut un canvi en la normativa bancària a Basilea III, que bàsicament diu que l'or físic és tan segur com tenir bitllets a la caixa forta. Què vol dir això? Doncs que per als bancs, de cop, és molt més interessant tenir or. I clar, si els bancs en volen més, la demanda es dispara. Aquesta frase mítica de J.P. Morgan ho clava. L'or són diners, tota la resta és crèdit. Resumeix a la perfecció aquesta idea, no? La filosofia, que al cap i a la fi, l'or és l'únic actiu que té valor per si mateix, un valor que ha aguantat el pas dels segles. Molt bé, aquests arguments semblen sòlids, oi? Però i si ens estem equivocant? I si tot plegat no és més que una febre especulativa? Girem la truita i anem a veure l'altra cara de la moneda. L'argument que estem davant d'una bombolla. I aquí és on la cosa es posa estranya, perquè el que està passant va totalment en contra del que diuen els llibres d'economia. Pensem-ho, amb tipus d'interès alts, tenir or, que no dona rendiment, hauria de ser menys atractiu, i amb la inflació baixant, la necessitat de protegir-s'hi també baixa. Llavors el preu hauria de caure, no? Doncs no, puja com l'escuma. Aquesta contradicció, aquesta anomalia, és justament la base de l'argument de la bombolla. Llavors, si la lògica econòmica tradicional no funciona, què ho explica? Doncs potser la resposta és molt més senzilla. Pura especulació, la por a quedar-se fora, el que en diuen FOMO. La idea que l'or no puja pel seu valor real, sinó perquè tot està pujant. La borsa, les criptos, tot. Com si fos una onada d'eufòria que ho arrossega tot, i ningú vol ser l'únic que es queda a la platja. Fem servir molt la paraula bombolla, de vegades a la lleugera, però per poder jutjar si estem dins d'una, primer hem d'entendre bé què és exactament una bombolla financera. Bé, la definició de manual és aquesta. No és només que un preu pugi molt. És quan el preu es desconnecta completament del valor, diguem-ne, real o fonamental de l'actiu. Quan se divorcien. El gran problema, és clar, és que posar-se d'acord sobre quin és aquest valor fonamental és complicadíssim. De fet, hi ha un model clàssic, el de Kindleberger i Minsky, que descriu les fases de gairebé totes les bombolles de la història. És com un guió que es repeteix. Comença amb un canvi, un desplaçament, després ve el boom, quan els preus comencen a agafar embrancida, arriba l'eufòria al moment de bogeria total, després els més gestos comencen a vendre i finalment el pànic, el crack. La pregunta del milió, un altre cop, és si l'or està en una bombolla, en quina d'aquestes fases ens trobem ara mateix? Molt bé, doncs ja tenim les dues versions de la història sobre la taula. D'una banda, raons estructurals de pes. De l'altra, tots els senyals d'una febre especulativa. Com ho liguem tot plegat?
A veure què ens diuen els que s'hi dediquen, els experts. Si mirem els escenaris de futur que es plantegen, hi ha una cosa que crida l'atenció. L'escenari més probable, amb un 60%, continua sent bo per a l'or, bàsicament per la incertesa que hi ha. Fins i tot en el cas pessimista, una recessió, l'or encara pujaria més, actuant com a refugi. Només en l'escenari més optimista de tots, al qual donen només un 10% de possibilitats, només llavors el preu es relaxaria una mica. És a dir, que sembla que té bastants béns a favor. I si el que es busca és un consens clar entre els grans bancs d'inversió, mala sort, no n'hi ha. Només cal fer un cop d'ull a les previsions. JP Morgan el veu a $4.000, Goldman Sachs a 3.100. Vaja, que la dispersió és enorme. I això què ens diu? Doncs que ningú té gens clar, que els arguments a favor i en contra són tots dos molt potents i que, com sempre, ningú té una bola de vidre. Llavors, en què quedem? Bombolla o tendència sòlida? Doncs, com passa tantes vegades, la resposta més probable és que no és ni blanc ni negre. La realitat segurament és una barreja de les dues coses. Per una banda, tenim uns fonaments molt sòlids que han preparat el terreny, pensem en els bancs centrals, i sobre aquesta base ha arribat l'interès especulatiu i ha tirat un llumí, provocant l'incendi que ha portat als preus a aquests rècords. I potser, per acabar, hauríem de fer un pas enrere, perquè potser tota aquesta discussió sobre l'or és només el símptoma d'una cosa molt més gran. Un símptoma que l'economia global està canviant, que busca nous equilibris i, sobretot, un símptoma d'una pèrdua de confiança en el sistema financer de sempre, en les monedes i institucions que han manat durant dècades. Aquesta, segurament, és la pregunta de fons. I la resposta? Trigarem a saber-la. Put the play, it's time to learn. Cash flow fires, let it burn. Stocks rise, numbers churn.